Barriers i barrieres, fallers i falleres, comissions germanes, Junta Local Fallera, amics i familiars, molt bona nit. Ara fa un any ens trobàvem en aquell mateix acte en el que anava a complir un dels meus majors somnis, representar a la Falla Nou Barri durant l'any 2016. Com tots sabeu, porto dins d'aquesta falla des del primer any i jo els puc dir que cada any heu sabut impressionar-nos en cada un dels actes que heu fet. Gràcies per no perdre mai la vostra identitat. Si he pogut complir aquest somni, ha sigut gràcies als meus pares. Ells em van introduir en aquest món ara fa 16 anys. Puc assegurar-vos que en aquell moment els haguera matat, però a dia d'avui no sé què seria de la meva vida sense les falles. Moltes gràcies per la vostra entrega i dedicació. Com tots sabeu, fa 16 anys vaig començar a viure aquesta festa. Fou en aquell meravellós any 2000, gràcies Jordi, quan vaig conèixer a moltes persones, però en especial a dos, Martín e Ivana. Martín, gracias una vez más por aceptar acompañarme el día de la presentación y continuar siendo la misma persona que en aquel maravilloso año 2000. Aprovecho desde aquí para felicitarte por ser el mantenedor de nuestra fallera mayor de Benicarló en el 2017. Enhorabuena. Ivana, la meva fallera major. Per molt que passen els anys, sempre ocuparàs el càrrec d'aquell meravellós any 2000. Puc dir ben alt que vaig tindre una fallera major perfecta. Una fallera major que em va portar a tots els llocs i va aconseguir que estimara tant les falles com ella. Per a mi ha sigut com una mare. Gràcies per estar pendent en tot moment de cada detall per a que tot isquera perfecte. Gràcies per vestir-me quan la mamà no podia. Gràcies per acompanyar-me en tots i cada un dels moments més importants de la meva vida. En aquell any 2000 el destí ens va unir per a no separar-nos mai més. Enguany, una vegada més, la setmana de falles tornarà a fer la maleta. Maleta on cada any hi ha més records que guardar. Una vegada més, gràcies per tant. Abans de donar les gràcies als meus càrrecs, no puc oblidar-me de vosaltres, Jessica i Yaiza. La vida va voler que ens coneguérem i gràcies a aquell moment hem compartit molts moments juntes. Heu sigut unes magnífiques acompanyants de viatge en aquest món que són les falles. Gràcies per estar al meu costat en tot moment i veure amb els vostres ulls com es feia realitat el meu somni. Ara sí que podem dir les tres que hem arribat al punt més alt d'aquesta falla. Però la vida està per a continuar complint somnis i espero estar al vostre costat en tot moment. En aquest conte he pogut comptar amb moltíssimes persones, però en realitat amb dos perletes que des del primer moment en què vaig ser sabedora de que anaven a acompanyar-me en aquest camí ja em van robar un trosset del meu cor. Jordi i Erika, Erika i Jordi. Tots dos són la parella perfecta. Els conec des de que van néixer, ja que van néixer al mateix temps que la nostra falla. Tots dos han aconseguit treure'm la part més infantil en cada un dels moments. M'heu fet disfrutar com una xiqueta. Espero haver estat a l'altura del que esperàveu. El dia de la nostra presentació us vaig dir que aquest somni començàvem a tocar-lo. I avui ja comença a fugir, però estic segura que recordareu tots i cada un dels moments que hem passat junts. Despertades, presentacions, berenars, fira... Mils moments en els que espero que sol siga el principi d'una bona amistat. Viure aquesta experiència al vostre costat ha suposat tindre al nostre costat a les vostres famílies. Gràcies per confiar en mi i deixar-me els vostres fills com si serien meus. Ja sabeu que així no teniu a la vostra fallera major, sinó una amiga per sempre. Us vull. Alberto, estimes la falla des d'abans de fundar-la i sempre estàs dispost a treballar per a ella. Gràcies per acompanyar-me en tot moment que t'he necessitat. ¡Ey, Padrosco! Sandra, ens vam conèixer fa un poc més d'un any
i des del primer moment hem anat cultivant aquesta amistat. Hem compartit molts moments. Gràcies per estar al meu costat. Maricín, la meva madrina de l'estandard. Què dir quan el sentiment va de penyiscolana en penyiscolana? La dolçor que desprèn la teva cara em dona seguretat per continuar endavant, ja que els nervis s'apoderen de nosaltres en tot moment. Gràcies una vegada més per acceptar el càrrec. Hem sigut confidents en molts moments. Hem compartit molts actes i en tan sols una mirada ens entenem. Enguany jo passo a segon plànol, però sé que tindré molt prop i continuaràs estant pendent de mi. Estate tranquil·la que estarem juntes en tot moment. El destí ens ha donat un altre any per davant per disfrutar d'aquesta gran festa fallera. Mònica, gràcies per tots els consells que m'has donat durant l'any, però sobretot gràcies per estar al meu costat en tot moment i dur el càrrec de Regina del Foc com es mereix. Mari Carmen, la meva mantenidora, no tinc paraules per a definir esta gran dona. Gràcies per portar l'alegria sempre damunt i fer que els dies tristos es tornaren alegres. Gràcies per les meravelloses paraules que em vas dedicar el dia de la presentació. Saps de bona mà el que estima la meva Roqueta i vas saber i saps com treure un somriure en tot moment. Gràcies per tot. En nom de tots els càrrecs vull donar les gràcies a Patxi i José per el milió de fotos que ens han fet durant tot l'any. Dueu a terme una tasca important, ja que capteu les millors imatges en els moments més imprevists. Moltíssimes gràcies en nom de tots els càrrecs 2016. Al capdavant de tots nosaltres es troba la figura del nostre president. Què dir-vos d'ell que no conegueu? Felipe, gràcies per pensar en mi en aquell moment. Saps que anava per a madrina i a tu no et quadrava molt això de ostentar aquest càrrec. Has fet que aquest any siga meravellós. Has estat pendent en tot moment de tots nosaltres i espero que hagis disfrutat tant com jo d'aquesta experiència. Tenim moltes anècdotes que contar, però les deixem millor per a quan fem un cafè. Gràcies una vegada més per ser el meu presi. He tingut el privilegi d'estar acompanyada d'Alberto, Yaiza i Blanca durant algunes presentacions. Gràcies per acompanyar-me i fer-me sentir la persona més afortunada del món. No em puc oblidar de donar les gràcies a Mapi i Aitor. Vareu fer un gran treball per al dia de la nostra exaltació. Gràcies per la vostra entrega. Aquest any no haurà sigut el mateix sense les comissions germanes. Cada una hem aportat el nostre granet d'arena en aquest gran any. La germanor és algo fundamental en aquesta festa i nosaltres hem fet que enguany siga especial en les nostres vides. Vam començar sent unes desconegudes i a dia d'avui puc dir que som amigues. Totes nosaltres hem estat acompanyades d'un gran faller, Adri. Gràcies per voler-nos tant i cuidar de nosaltres en tot moment. Sempre recordarem el 2016 com un any diferent, en el que vam crear noves amistats que espero que perduren en els anys. Gràcies. Rosa, Noa i les vostres respectives cordonors heu representat al poble de Benicarló com es mereix. Heu deixat el vostre càrrec el nom més alt. Enhorabona i gràcies per compartir aquest any amb totes nosaltres. Abans de finalitzar, vull desitjar als càrrecs 2017 que disfruten al màxim d'aquesta experiència, que quan us adonareu ja tot serà cendra. Enhorabona i a disfrutar. Ara sí, moltes gràcies a la Falla Nou Barri per deixar-me formar part de la seva història. Bona nit i visca la Falla Nou Barri, que sempre va per avant.